Hola, bona gent, sóc Enric Siquen, estem aquí en un nou directe del nostre canal de Twitch. Estem en un nou directe del Final Fantasy XV, jugat a la PlayStation 5, aquesta versió Royal, que està inclosa dins el paquet de PSN Collection, que és el que, si paguem el PSN Plus, un cop estàs a la Play 4, ai, a la Play 5, perdoneu, tenim una selecció de 20 jocs, de 20 títols, que podem jugar de manera entre cometes gratuïta perquè entren dintre el que es Cometes coneix gratuïta perquè entren entre gratuïta cometes entres. perquè entren Vale, espereu que se m'empalmava l'àudio. En teoria és un contingut que t'entra de manera gratuïta, com us comentava, amb aquest paquet, entre cometes, que podem dir paquet de 20 jocs que t'entra amb el PSN Plus. Per tant, són tots jocs que podem jugar de manera més o menys gratuïta. Ja sabeu, estem al capítol número 16. En l'últim capítol vam aconseguir la invocació Lamu i després ens vam endinsar dins la fortalesa per recuperar el Regalia que estava en mans de l'imperi de Niflheim. Bueno, abans que res, deixeu-me passar el directe a la gent i anem per començar, que diguéssim vull avançar una miqueta i veurem fins on arribem, no? Veurem fins allà on arribem i tal. Després em posaré jo un directe al... en el... Més... Em posaré un directe en el telèfon, perquè ja sabeu que sempre em poso un per saber si el tema va bé o no va bé, perquè de moltes vegades pot fallar l'stream i si ho veig amb el telèfon, sempre ho tinc més a mà, perquè a vegades la gent tarda una mica en entrar, i després em costa de veure si realment funciona o no i tal. Jo em poso aquí un xivato. Ara ho activo en un moment i després ara sí que ens hi posem, nois? No sé fins on arribarem perquè realment desconec les parts o què pot durar aquesta part que farem ara. I per tant, nois... a... 16, no... Vale. Que ho passo pels diferents grups. Ho passo per aquí. I això... posem reenviar. Vale, un segon. Ja us dic, ho passo amb els diversos grups. I tal. Passem PlayStation també, Catalunya PlayStation. I també passaré... No sé si em falta un grupet, ho passaré per aquí. Doncs res, nois, anem a continuar, tal com ho hem deixat, com us he comentat. I abans de res, ara sí, deixeu-me posar un directe aquí al telèfon mòbil. I anem a començar. Espero que tot vagi bé. Si veieu que hi ha algun error que no es veu bé i tal, m'ho comenteu, perquè en principi que intento canviar un parell de coses de l'Streamlabs i en principi hauria d'anar mig bé. He canviat el codificador i tal, m'he... diguéssim, també el que he fet, si em mirava el tema del bitrate, en principi m'hauria d'anar bé. Però més de treure la imatge per la CPU, diguéssim, del PC, la intento treure per la gràfica, que tiri de la gràfica. Jo tinc una gràfica que no està, per ara, no està malament, però si no, no m'agafa tant recursos del PC. Perquè tenia por que no fos per al tema del PC, que això no... que m'ho pillés malament. Vale? Doncs res, nois, anem a continuar la trama. I a veure fins on arribem. Consumeix PEC per adquirir noves habilitats amb les que marcar les diferències en combat. Exploració. No hi ha problema. Bé, arribarem, veurem fins on arribem, nois? Espero que tot funcioni bé, que tot es vegi bé. Intentarem veure com va la cosa. I tal. Veurem a veure fins on arribem. Me reuneix amb l'Iris. Vale. Després aquí, abans de continuar, no sé si tenim alguna altra missió, un nou encuentro.
Hosti, aquest d'això no hi podem anar, oi, encara? Tenim això bloquejat. Es pot anar... És que no sé què és això, eh? Vale, aquí encara... Aquí es pot anar, ja. Vale, aquí es pot anar. Què em fa coses, aquesta? Que no sé què collons és. Digesta cap al lloc d'on prové la veu misteriosa. Caçadors de vaguada... Vale, aquest encara no podem fer-ho. Bueno, estem a nivell 31, em sembla, ara. 32. Ara sí que aquesta ja la podríem fer, quasi, quasi, la... Aquesta caceria, eh? També ho podríem mirar, doncs, de fer. Vale, mirem de fer aquesta caceria. Tenim de matar 5 bengals. L'altre dia no vam poder, eh? Érem 6 o 7 nivells per sota. I no vam poder, ara en principi hauríem de poder. Intentarem a veure si podem arribar... Directament allà tenim l'Iris. Vinga. Si segueixes endavant no podràs tornar fins passat un temps. Vols continuar? No. De moment no. Vale. Anem un moment. Navegador fins... Fins aquesta caceria. A veure. Clegne. Aparcaments. Veure, no, aquest no. Desguace. Aquí no. Busca... No, aquí tampoc. Vale, anem fins aquí. Vale, i hem de tragar-nos el viatge? No podem anar... Hòstia, ens hem de tragar tot el viatge. Vale, que vagi sol de moment l'Ignis. Pensava que podríem saltar-nos-ho, eh, el viatge. Però veig que no. Doncs allà hem de fer aquesta missió dels bengals. I després mirem de fer la de la veu misteriosa, que no sé què collons deu ser. Però no posa ni experiència. I és una zona del mapa que en principi no podríem anar-hi, en principi. Intentarem fer-ho, eh, de totes maneres. El que passa és que tenim encara un bon tros de destí, eh. 3 km i pico. Però clar, aquí per exemple fas molta volta sortint de l'Estalum. Has de donar tota la volta i després ja veureu com es anirà reduint el... distància. Dos quilòmetres i pico, eh? El que passa és que fas 2 km i pico que sembla que sigui... Home, la veritat que mola, eh, la música del Final Fantasy IX. Vale. Marge de l'Estalum. Entrem un per davant, a veure si tira més, eh. Aquí tenim en Prompto, parlant amb en Gladiolus i amb en Noctis. Ni s'immuta, eh? Cuidado, eh? Mireu que ni s'immuta. Espero que tot es vegi bé i tal. Que jo tenia por aquests dies que... Per això no feia els directes amb el Streamlabs, perquè... És que em fotia por. Si es veia bé, no es veia bé i tal. Vale, per acá... Aquí no. Vacía de cauces. Vale, aquí no. Aquí, aquesta base.
No hem provat ni d'entrar aquí, o sigui... Amb això d'aquí la veritat que era complicat, eh? Tenim un quilòmetre per arribar. Va, de que encara anem prou bé. Sí que perdem un temps aquí fent això, però és que no hi ha manera, nois, ho hem de fer d'aquesta manera. Wernix Coces, no estàs al servei. A més aquí em sembla que hi havia una missió aquí, en aquesta granja, que després la podrem fer si això... 500 metres. Si ho tenim aquí al costat. Més que ara és per acabar de pillar l'experiència d'aquí. Anem una mica per sobre, però de seguida ens atraparà les missions amb el nivell que tenim, eh? Vale, aquí tenim una zona per aparcar. Vaguada de Seculam. Vale, aquí tenim un que se li ha espirat el cotxe, si això el podem ajudar. Som-hi. Si això el podem ajudar. Sí, que ens vindrà genial. Espero que tot se senti bé. Jo així em sento bé tot el joc, perquè és que si no, no sento res, sabeu? Tinc el micro amb els auriculars. Ho tinc ficat de tal manera que no sento... Necessito un kit de reparació. Entrego el kit de reparació. Em sembla que en vam pillar uns quants. Vale. Missió completa. Veieu? I ens dona una experiència bastant gratuïta. Va, ara tenim de caminar una mica. 700 metres, vale, ara podem fer conducció manual, si això. Conducció manual. Vale. Fins aquí volia fer automàtic, volia fer un viatge ràpid, però no me l'ha deixat fer. Però com que els bengals estaven aquí al costat de la carretera mateix. Res, un moment. Vale. Hi ha punts de recol·lecció i això per aquí, però bueno, no, no passa res. Que els bengals estaven just aquí al costat, eh? Estan aquí. Ens ficarem aquí darrere. Para, para, Noctis. Mentre no vinguin imperials, estarem bé. A veure, són allà al davant. Cuidado. Anem a fer una cosa. Anem a crear màgia. Aquí en aquest espai. Gastarem tot el que tinguem aquí, de màgia. Per crear una màgia super, super potent. I que... En 188 de poder? Vale, ens va de conya. Vale, perfecte. Ens acostarem així sense que ens vegin. Intentem acostar-nos sense que ens vegin. Vale, em sembla que... Va, vinga! Ara, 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 ara! Yo que te miro! Ololololo! Hosti, quines hòsties carden encara. Joder. Joder, no? Amb l'elixir.
Dale, ve. Perforación. Oh, lo. ¿De dónde está un Omnifénix? Stick flipan. Lo. Omnifénix un otro cop. Qué complicada que esta cacería, ¿no? Hola. Aquí lo que estoy perdiendo de materiales. Vale. ¡Inistu! Escudo del rey. Vale, venga. Vale, cola de Fénix. Hostia, estoy que se mola, eh. A ver pronto. Joder. Joder. Estoy flipando, ¿eh? Nois, de verdad, ¿eh? Y haremos una otra poción en Gladiolus. Con espectral. Hostia. Joder. Joder. Joder, estic flipant, m'estic gastant una de coses, aquí. M'estic gastant... Tot el que m'hauré de gastar en materials, ololo. Que estoy gastando aquí. Omnifénix. Fénix.
Buah. Hòstia, què estem fent, tio? Buah, lol, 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 lol. Hòstia, és que és brutal, és brutal, és brutal. No hi ha manera, eh? No hi ha manera. Que estic flipant el que m'estan matant, el que m'estan rebentant aquests bitxos. Estic gastant tots els elixirs, eh. Wow, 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 wow. Joder. El que m'estic gastant, nois, és increïble, eh? Uau, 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 uau. Omnifènix una altra vegada. Hòstia, tu no estem en agonia, tio. No sé. No sé si puc invocar algú, no? Cargueu els últims datos de guardado. Encara no podem fer-la, doncs, aquesta. Hòstia, però maten moltíssim aquests bitxos, els bengals. Queda flipant. Em sembla que és la primera vegada que em maten en aquí al Final Fantasy XV. I ha sigut amb els bengals. Ostres. Pues passant de fer aquesta, no la farem, no la farem. No. En Tuerto no Huerto. Estem allà al costat. Podem anar a fer aquesta de l'hort. Estem a 500 metres. I després... intentarem fer aquella d'anar a buscar allò que... que surt aquella de la voz, de la veu. Això ho tenim aquí a la vora. Ja comença a cansar. Aquell paio, el canciller que diuen, l'Ardin, ens està guiant per fer alguna cosa. Ja no és normal, com ja diuen ells. A veure...
Hòstia, allà hi ha bengals. Anem per aquí, anem per aquí. Tenim un merder de materials, ens els hem polit tot. T'echo de menos. Mentre no vinguin nifus. Bueno, ara pot ser que aquesta zona sigui tranquil·la. Ara que penso de nifus. Perquè quan vam fer allò de la base, van dir que es deixarien en pau i no siguin existents. Vale. 120 i pico metres. Estem a la granja. I ja us dic, després anem a fer aquella de la voz, que escolta, se sent una veu. Vale, a veure què ens diuen. Gràcies per venir. Vale. Bona, sé qui Drell, què tal, crac? Com estem? Extermina els Kyongis. Vale. Extermina els Kyongis. Vale, però aquí com hi pugem aquí dalt? Aquí dalt com hi pujàvem? Això em sembla que ho vaig agafar. Vale, però per aquí no és. Vale. Res, és igual, anem a mirar a veure... Tampoc serà res important. Vale, fàcil, això d'augment. Vale. Un garrafón jugoso, vale. Vale, guai. Formó granger. Vale. Perfecte. Vale, ràpid ha sigut això. Genial, genial. Hosti, m'han fotut una polida. Intentant fer la caceria dels bengals. Però si hagués seguit allà, bueno, hagués estat tot i no haguéssim fet res. Que no hi havia manera. Formó granger. Entrega el garrafón jugoso. A 2 quilòmetres, vale. I ara el que anem a fer... Quin carnet podem anar? Aquí. Però hem d'anar... Per aquí, fins aquí. Hem d'anar fins aquí, marcar. Marcarem aquí. Un nou encuentro. Aquí és el que em preocupa, que no sé què collons és donar el regàlia. Vas a completar el 100%? No, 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 no. El que passa, per exemple, hi havia aquesta missió... Ah, mira. He d'entregar això aquest, que abans ho havíem fet i... Doncs, no, no, no vull pas fer-ho tot al 100%, no. Vull fer trama i poca cosa més, el que passa és que hem de fer missions secundàries. Per guanyar una mica d'experiència, si no malament rai. Però hi ha moltes missions, per exemple aquesta de Recadeo, que sí, ja veig per on va la cosa. Aquestes no les farem pas. 900 guilds, vale. Unifènix, vale, tenim de tot, eh? No, no... Fixi's, vale, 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 genial. Anem a fer...
Això de la veu aquesta... Que anem fins aquí. Vale. Són 4 minutets de... viatge. I no sé què és aquesta missió. És de color així, violeta. Com un color púrpura. Veurem a veure... A veure què és. Un nou encuentro. Encuentra la voz misteriosa. A veure què serà. No sé si pot ser una nova invocació, això. Perquè més o menys no dona ni experiència... Hòstia, més o menys de vespre. Espera, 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 espera. Igrisa, tómate que le... Vakatta. Vale, aquí és on hi ha els bengals. Aquí no ens pararem, que hi ha els bengals aquí. Anem a fer conducció manual, de moment. Ikuka. Que més endavant hi havia l'estació de servei, descansarem allà. Ja s'està fent de tarda. I passo a anar-hi de nit. Passo a anar-hi de nit, perquè no ens surtin... carontes d'aquells, o com es diguin. Per tant, el que farem és anar a l'estació de servei, que me'n recordo que estava per aquí. I... descansar, repostar, i anirem cap allà. Sí que, bueno, farem això avui. Que si anem a fer això de la voz misteriosa, bueno, això d'en compte de la voz misteriosa. Vale. Ara descans de tal part. Vale. Posem gasolina. Estic al dipòsit ben planet. Vale. Oye, oye, Noctis, en saps molt. Vale, anem a descansar. Després d'estar ple, genial. Anem a descansar aquí a l'hotel. Va, descansarem. Vale. Genial. Doncs ja et dic, no farem pas el 100%, no. Tampoc som molt compressionista, eh? O sigui, m'agrada els JRPGs i tal. Però quan ja veig que hi ha moltes missions d'aquestes que són repetitives i tal... al final vaig enllestint trama. Vale, hem d'anar aquí. What the fuck? Vale, anem aquí. Vale. Al lío. A veure per on hi anem, eh? Vale. I tens tots els DLCs. En principi... em sembla que l'únic DLC que falta és el de l'Ardyn. Perquè és la Royal. És el que va amb allò del PSN Collection. I per tant, el que no sé... em sembla que la de l'Ardyn no hi és. Em sembla que l'has de comprar a part. Però la de la història del Gladiolus, la del Prompto i la de l'Ignis hi és. Hi són. Per tant, aquestes les farem. Farem tot això. Quan veiem que, per exemple, sé que marxen en diferents punts del joc, no? En Gladiolus, el Prompto i l'Ignis marxen en diferents moments del joc. Quan veiem que marxa un personatge d'aquests, si es pot fer el DLC a part, jugarem el DLC a part. O sigui, per veure la trama del Gladiolus i tal. I així creixerà que serà una cosa més coherent amb aquesta trama. I sé que el primer que marxa, si no recordo malament que ho vaig llegir, és el Gladiolus. No volia dir-ho, però bé, és igual. Igualment, si vols que vols que ho veureu, ja... d'allò. Jo sóc d'aquests que no tinc problema amb espoilejar-me de les coses, o sigui...
Si a mi m'heu de dir un spoiler, m'ho podeu dir tranquil·lament, perquè jo soc d'una manera que jo fins que no faig la part aquella, o veig la part aquella del... de la història, és com si no l'hagués vist. O sigui, a mi em sorprèn sempre. De fet, quan vaig a veure l'última pel·li de Star Wars no l'he vist al cine, no l'he vista. Però la de Los Últimos Jedi, aquella me l'havia espoilejat al màxim. O sigui, sabia el que passava i tal, però jo com que sóc d'una manera que fins que no sé com passa, no... Doncs no, no, va sorprendre igual, o sigui... Hi ha gent que potser això no ho entén, però jo fins que no veig les coses, sé que pot passar, sé com pot passar alguna cosa, però fins que no ho veig de la meva pròpia experiència, de la meva pròpia perspectiva, diguéssim, no, o en primera persona, no sé realment com passen les coses, sabeu? I això, pues... Antigua l'Estalum, vale, això és una població. Vale, guai. Doncs jo no tinc problema amb això, amb els spoilers i tal, jo... Si me'ls volen dir, que me'ls diguin. De fet, els JRPGs abans me'ls passava en guia. Comprava un JRPG, comprava la guia, i anava seguint la guia, per no deixar-te res. I clar, què passa? Quan tens la guia, al final vas mirant els mapes. Clar, mires quan et falta, vas mirant els mapes, és el que passa. Baulla rei... Per tant, jo no tinc problema amb els spoilers. I crec que, doncs, una manera d'estructurar bé la trama serà, per exemple, quan veiem que marxa un personatge, si es pot fer el DLC a part, que crec que sí, doncs farem la part aquella del personatge en concret. Crec que quedarà una cosa més cohesionada amb el que veiem. Que ara per què passa, per saber més o menys què passa i tal. Crec que seria una bona manera, crec. Ara, no sé què anem a fer ara, eh? Hem anat cap a fer aquesta... un nou encuentro, encuentra la voz misteriosa. Veurem a veure què tal. Jo crec que això és per anar a buscar la invocació nova, crec. Morika... Això de bitxo, diu. で、飯は自給自足だろ?楽しそうじゃないか。楽しそう、楽しそう。ね、あれ? No sé cap on collons anem, eh? Ens estem fotent aquí... O això, o és un arma. Aquí hi ha un temple. Bueno, un santuari. Quin bon dia. Vale, aquí hi ha un santuari, oi? Podem mirar d'anar en un moment, més que ara perquè ens quedi marcat. Això és un dipòsit. Vol dir que aquí hi ha un santuari. Epa. És allà el santuari, vale. No pots portar més energia de Rayo. Crec que aquesta també serà una bona manera de, per exemple, que estem aquí, santuari de Telgei. Per exemple, acampar aquí, podem fer un campament aquí, encara que no guanyem res, però ja estem aquí, tenim aquesta zona marcada, a part ens fotem una mica de nyam-nyam. Anem a fer unes xuletilles. Xuletilles picantones, cuidado, eh. Vale, afició. Vale. També no guardem cap foto. Perfecte. Doncs va. Ens queda un dia de lloguer de Chocobo. Vale, guai. Doncs anem a veure què hi ha per aquí.
Mira, en bichos. A ver realmente qué nos espera por aquí, ¿eh? Yeah. Vale. A ver aquí, aquí. Examinem. Anem començant la missió, una jove i el seu fado, suado, en un món erosionat. En col·laboració amb Terra Wars, es guardaran les dades del joc actual. No pots jugar partida mentre estiguis en la missió de Terra Wars. Tampoc podrà accedir-se a algunes funcions del joc. Tornaràs a la pantalla de títol després de completar la missió de Terra Wars. Per jugar-la de nou, torna aquest teletransportador. Vale, és una missió especial que hi havia amb el Terra Wars. Que el Terra Wars era un joc, bueno, és un joc, era un joc de la companyia del Sakaguchi, de Miss Walker. El podem fer, si voleu. Anem a veure què tal. Si no l'heu feta, no podem veure. En el món que no t'hi ha despertat, està sent corromput lentament per un ser del que quasi no se'n sap res. El príncep decideix posar fi al procés de degradació i no sé quines històries posava. I es dirigeix amb el salvador dels habitants de les indòmites terres. Desperta. Desperta. Vinga, sisplau. Sí, sí, vale, ja vaig. No sé si ho havies fet, això. Yokatta. Nemutteita dake nano ne. Dare da, anta? Watashi wa Sara. Sonna ni keikai shinai de. Això era una col·laboració amb el Terra Wars. Com hem dit, que és un joc de Miss Walker de mòbils. Anta ho sinyoista vaque ja n'és, no? Bé, doko da yo, koko? Anta ga ore ho tsurete kita no ka? Zannen da kedo... 私もそれを聞きたかったの。ここがどこなのか、あなたが私を連れてきたのか。バレ。あなたも知らないみたいね。仲間もいねえし、何も思い出せねえ。ふん。イライラしてもしょうがないわ。 ね, 似た者同士協力しない？私も仲間を探さなきゃ。協力って言われても。ね、手始めにあれから調べましょうか。 Bueno, veurem què és tot això, perquè no en tinc ni puta idea. ここにどうするの? ここにいても何も起こりそうもないけど。 わかったよ。協力はする。 でも あんたが勝手に決めるのはなしだ。ごめんなさい。年下のことをずっといたから、ついね。は？ね。Vale, veurem doncs què. Sí, vaig jugar una mica. Clar, jo havia jugat el Terra Battle. El Terra Battle sí que hi havia jugat bastant. Però el Terra Wars no, no hi vaig jugar-hi el Terra Wars. Oi. Veurem a veure què tal, ara. Anem a investigar una mica per aquí. Vale. És curiós. Epa. Contra poció, vale. Tenen un inventari limitat, eh? Mira què ens trobem. No és el mateix? No, no, no és un altre joc. Es basava en el món del Terra Battle.
Però era un joc diferent. Has vist això? No sé què hi ha. Això és Sara. Doncs es basava en el mateix món, però era un joc diferent. Era un joc que els personatges estaven com... Sembla que eren com fets com de plastilina, semblava. No s'ho diu accident, no. ヒソヒソ。何か言ってる。私たちはヒソ星人です。ヒソ星人っていうか言葉わかんのかよ。ヒソヒソ。え。バレ。そうだけど。おお。それ、てんてん。ヒソヒソ。いや、けてきさんノクティス。あなたのこと ノクティス様って。なんで俺の名前?ヒソヒソ。ラバスト・トゥルバーダ。ヒソヒソ。デブラウンの人、エロシオナドール。救世主。蝕む。バレ?この地を救う?あ?何言ってんだ?ヒソ。わかったわ。 とにかく虫歯も持ってやつから、この地を救ってほしいそうよ。全然わかんねえな。もっと話を聞いてみましょう。ね。詳しく教えてくれる?ヒソ。ヒソ。ヒソヒソ?ケブラウサベ?ケソウ。お前ら、何者だ?そもそも、ヒソ星人って何なんだ? Ets un existencialista. Estic encantat d'ensenyar-vos tot el que pugui. On estem? Estem en un món incomplet creat per un ser sagrat anomenat el Gran Arbre. Per ordres del creador arribem a aquest món per finalitzar la seva feina. Però el cert dia, quan el món estava a punt de ser completat, aquella horrible criatura va aparèixer. Aquell monstre terrible que està arrencant-nos les nostres terres de l'erosionador. Estaré encantat d'ensenyar-vos tot el que sé. Què és això dels salvadors? Al principi tractàvem per als nostres mitjans de defendre el món de l'erosionador, però era massa fort per nosaltres. Tot el que podíem fer va ser crear una gran barrera i confinar-lo a les profunditats de les ruïnes. Però inclús la barrera, la nostra última esperança de seguretat, està a punt de col·lapsar. Per això li resem al Gran Arbre. Li demanem que ens enviés algú que derrotés l'erosionador i restaurés la pau en el nostre món. I quina sort la nostra, no un. Ens ha enviat a dos salvadors. Estic encantat d'ensenyar-vos tot el que pugui. Vale. Qui és l'erosionador? No estem segurs. No ho saps? Per desgràcia, tot el que sabem és que és un ser abominable que està tractant d'alterar el nostre món. Tots els que s'han enfrontat a ell han desaparegut. Per això desconeixem inclús el seu aspecte. L'ordinador està tractant d'alterar el vostre món? Sí, de moment només hi ha una cosa que sabem segur. Sabem del cert. Si no li posem fre, destruirà la gran barrera. I devorarà el món sencer, i a nosaltres amb ell. Això és tot. Sense entendre la situació millor que abans.
Tranquil, ya pensaré yo, Noctis. A ver, el ancià. Ella os puede decir todo lo que falta para que nos lliureu del erosionador. ¿Qué dices? Hizo. Prego que nos ayudeu, grans salvadors. Vale. Si no queda una otra. Muchas gracias, Sara y Noctis. Vale, perfecta. Es la Sara. Una poción. Hem de mirar de pillar coses per aquí perquè tenim l'inventari limitat. Que ens entre cosetes. O sigui, hem de mirar de pillar tot el que puguem. Vale. Això ens protegeix. Són com escuts. Ah, los utilizo para mantener alineado al erosionador. Eso es. Es todo lo que podemos hacer para mantener a ratlla el monstruo. Ya, supongo que os costa lo seu. Som-hi, por aquí. Domene es molt de passeig, això, eh? What the fuck? ¿Qué ha sido eso? Espera. Pasar a las bravas. Vale. Travessa la barrera. ¿Trobes bé? ¿Te ha dado el transportador o no? ¿Qué estatua? Hostia, se está despertando el bicho, ¿no? Eso. Vale. De sol. Dono un agudo de pollo. ¿Estás de broma? Vale. ¿Es si algún no tienen cap punt de pollo? Para hacer los impetus guay. Tot llest. Bé, bé, perfecte. No s'ha anat de poc. No, com bé, que gran li ets, eh? Moltes gràcies. Teniu molt talent lluitant. Anàvem a utilitzar aquest transportador, però ara s'ha trencat. Ens tocarà fer un camí llarg. Un llarg camí. Som-hi, doncs. Deixa'm mirar si hi ha alguna cosa per aquí, perquè... perquè tenim el... com us he comentat, tenim l'inventari una mica limitat. 11 pocions, 7 ultrapocions, elixir 6 i cola de fènix 2.
Vale. Esto queda feo que me... Ven por aquí. Vale. ¿Ikimashio? Isa. ¿Dónde va, Sara? Creo que es el príncep del que parlava. Es la primera vez que me veig que venir jo. ¿Qué fan? El pobre Noctis. Ets un príncep, no? Ah, un príncep de veritat. Vinga, som-hi, d'un príncep. Anem a jugar. Juguem amb mares, papàs i mamàs. Com la nené, eh? Porta coses molt xules. Ensenya-nos la senyora príncep. Torna aquí! Has portat alguna cosa, veritat? Però on està el meu mòbil? Hòstia! Atrapa els nens Isos. Hòstia. Per què no l'agafes? Un ja el tenim. Ja et tinc. Què és això? Jo no li he tret res. Ella es veu que no ho sento. Era la Sara? La veritat és que és mona, també. Vam fer uns dissenys de personatges aquí al Final Fantasy XV. Joder, no era precís, eh? No era precís, eh, el tema de la detecció i tal. Ho sento. Vinc dos copis a ell. Vinc a un altre més. Uah! Què passa? Què passa? Ai, pobret. Socors, socors! Vale, cuidado. Bé, Noctis, bé. でも一人でやろうとしてっけど協力してって言ったのはあんただろ。突っ走ってんじゃねえよ。 Pobreta, quina ranyada. こっから 2人 でどうにかしないとだろ。そうね。 力を合わせないとね。 Quina ranyada li ha cardat en Noctis. ありがとう。ありがとう。じゃ、気を取り直して。 No me som-hi. Perdoneu-nos. Oh? Oyomotten-no-ko? Ma, quini-ste-ne-e-kara. I-no-yo. Quini-si-nai-de. Hiso-hiso. Avisau-me quan estigueu llestos. Ah, no sé quan durarà això. Junbi-ga-dek-tara. És el problema, i no podem guardar, eh? ほかのヒソ星人さんも何か知ってるかもしれないわ。話しかけてみましょう。Parla amb l'Isso.
Vale, aquí tenim un éter. Hem de mirar d'explorar una mica tot això per intentar aconseguir més objectes, eh? Elixir. En tenim 7 elixirs, vale. Cola de fènix, vale. Una altra poció. És que hem de mirar de pillar tots els objectes que puguem perquè... A veure com ens han deixat. Tants dels nostres amics. La veritat no aguantarà molt més. Què podem fer? Parlem amb l'Iso. Es pot anar parlant amb tothom, més o menys. Vull mirar de pillar objectes. Cola de fènix. Tenim 4, d'altres en tenim 2. Vale. Una altra poció. Vale. Una altra poció. 10. Home, ja tenim per recuperar bastant, ara, eh? Doncs clar, pel que veig, això serà xunguet, eh? Preparats? Aniré a trobar la barrera. Traçar la barrera, sí. Com que ho hem explorat tot? Podreu continuar soles? I tant. Clar que sí. Sento no poder guiar-vos durant tot el dia. Aneu recte des d'aquí. Vale, obre'ns camí. Vale. Això com una zona segura representava. Des del bosc heu erosionat. What the fuck? Pobreta. Ha rebut aquí. ありがとう。こっちこそ助かった。あなたの方こそ大丈夫だった？ああ、悪かったな。いいのよ。さっき助けてもらったし。ありがとな。え、頼りにしてるわよ。 Bueno, continuem. Fem un bon equip, eh? També ja, podries... Voler dir que, jo què sé... Ara veig que estem fent això, no? Troba l'ancià. Doncs imagina que estem fent això, voler dir que poguessis... Jo què sé, portar-la després. Que sigui, se t'unís al grup. Estaria guai. Però esclar, ja canviaria una mica la trama. Vale. Aquest llum... Va morir quan es van aparèixer. Quan han aparegut els monstres. Això no pinta bé. Només podem anar a través. Jo et segueixo. A través de la barrera. Vale, guai. Ui, què li passa? Ajuda la Sara. Som-hi! Ja va, som-hi! Això ja cansa. Mira allà. Les dues a la una, va, som-hi, ara! Bé. Ha estat xulo això, eh? Molt senzillet tot, perquè al final... Ja pots utilitzar la destresa de la Sara. Conya. Destresa de la Sara? Nanto que natta na. Això sembla. Toriaiza. T'he vist molt bé. Escare. あなたこそ
ちょっといい感じだったよな、さっき。確かに、そうかもね。長老のところまでもう少しのはず。Chen está lluny, Somi. Sí. もしかしてあれじゃねえか。行ってみましょう。Me sembla ancià. Qui és? Isa, Isa. Oh, passeu, passeu. Isa, Isa. Benvinguts, Notis i Sara. Us estava esperant. Tens que ser... L'ancià, és aquest? Vale. Sento haver tingut que importunar-vos. Què és el que passa amb l'erosionador aquest? Si és la gran barrera, no dona més de si. És tot com em puc aixecar per mantenir el monstre confinat. Si no el derroteu, em temo que tampoc podreu retornar als vostres mons. Sembla que no tenim més opció que liquidar-lo. Eh? Què passa? Merda. Què és això? Doncs ocupem. Aparell. Macro, xufu, xufu, com es digui. Vale, guai. Això sí que la música aquesta em sona del... del Terra Battle, eh? Vale, bé. Bé, Noctis. Has dit conjunto? Vale. Salvación, a veure què fa la Sara. Bé, no? Está guay. Vale, guay. De coña, de coña. Cuidado, eh. Bien fet. Vaya poder teniu. Fet bé convocar-vos. Sabeu els nostres. Ja veus, és que està guai, la Sara. Està xula, el disseny mola molt. I lliga bastant bé. El disseny que li han ficat, o com l'han dissenyat aquí en el joc, lliga bastant amb l'estètica del Final Fantasy XV. És una llàstima. Travesseu la barrera i poseu fi a l'erosionador. Segurament que... Va tornar s'ha dit. Vale, això vol dir que... ja deu estar a punt d'acabar el tema de la missió aquesta. També està... però què? Jo crec... com veieu... l'erosionador està guanyant poder. És només qüestió de temps que devori la resta del món. No tenim temps per perdre. Tant de bo tingués la força per poder protegir el meu poble per mi mateix. Merci, Kidrey. Merci per passar-te. Gràcies per estar aquí. Moltes gràcies, de veritat, eh? I que descansa, tio. Ja ens veurem en propers dies. Gràcies, sou molt amables. Quan estiguem preparats, us anul·lo la barrera. Veniu a veure'm quan estigueu tot llest. Vale. Miraré a veure si hi ha algun objecte per aquí a la vora. I... diria que...
Volem ser d'ajuda en tot el que sigui possible. Per això tenim moltes coses d'intercanvi. La taula, sisplau. Amb molt de gust. Veure què és, doncs. Parla amb l'Iso. Vale. A veure. Si tens un Omnifènix, desbloquejaré algú a canvi per tu. Crec que és un dels... Tenia algun. Pregunta per allà. A veure. Tens alguna magitosa? No. A veure. Tens alguna unipoció? No. A veure. Magitosa, vale. El Magitosa era aquest d'aquí, oi? Magitosa? Sí. Tens alguna Magitosa? Sí. Això és per tu. A veure. A aquesta zona. Quin Medico. Vale, això és com si fos un Revitalia. Ves, hi havia un que ha de tenir un Omnifènix. Tens un Omni Elixir? Joder. Això que demanen. Alguna persona que tinguis un Ultra Elixir? No? Però això és el que hauríem d'haver trobat per aquí els mapes i tal. Hòstia, flipo, no? O sigui, m'he deixat coses. Tinc de sobre, vale. Joder. Aquí on hi ha d'allò, vale. Doncs res, no hi ha res més, tu. No sé si es pot explorar alguna cosa més per aquí i tal, però... Ah, perquè et diuen això. I ens hem deixat moltes coses, doncs, eh? Doncs res, anem cap amunt. A veure si no ens el podrem passar, però bueno. Veureu que anul·li la barrera? Sí. Recordeu que una vegada la travessa no hi ha marxa enrere? Sí. Vinga, fora. Molt de sort als dos. A veure com anirà això. Iso. Vale. I és el final del camí. És un pacient. Vale. Veure com és l'erosionador. Ja que així estem. Fem l'un a l'altre. あんたとならどうにかなんだろう。あんたじゃなくてサラ。とにかくさっさと終わらせて帰ろうぜ元の世界。え？Vale. Perfecta. Eh? Un ISO? あ？なんだあいつ？何か様子がおかしいわ。 Hòstia! Tinc... Epa! La posseeix? L'ha posseït!
Ah, no. Bueno, ha fet una còpia obscura. Que poder em pertanyeix. Hòstia. Hòstia, la música mola molt, Que dimonis ets? Dóna molt rotllo i tot, Hòstia, mola, Està guai, això, M'has enfortit. Joder. Está guay eso, Noctis. ¿Cuál es Noctis? Noctis tú. Vale, uff. Vale. Haz de conjunto. A la cera. Ayuda. Vale. Hòstia, ha fet una còpia! What the fuck? Has de conjunto. Vale, bé. Vale, guai. És bastant... Mola les habilitats que té aquest. Aquesta. Deixa'm fotre una poti. Vinga, Sara. Mira. Hòstia, et torna a fer una altra còpia, Per tenir... Perquè no el puguis atacar, crea com una espècie com de gravetat. Bé, guai. Vale, altra poció. Hòstia, què és tot això? Vinga, Sara. Vale, bé.
Pero está guay, ¿eh? Está guay, está guay. ¿Qué boss? Lo que pasa es que es chungo, ¿eh? A Sara. Vale. No, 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 no. Hostia, la granada que está no. Ah, venga, Sara. Vale. Vale, ve. ¿Está muerta? Dios. Ay. Ay, os han sortido de aquí en vida. Qué bueno es meu y de ningún mes. Se está fusionando. Vou poder desbordar. Vou poder não ter limites. La mestressa de um poder infinito. Eu todos os dias veo um bicho como aquete. É quase como um fantasma. E não dores benignas. Por fim, arriba um momento que os elimine para sempre. Depois completaré aquele mundo. O meu mundo. Què creus tu, això? Tu creguis tu, això? Anem acabant amb tu. I conclou el teu regnat de no sé què. Vale, som-hi. Joder. Vinga, Sara. A veure. Dios. Ayúdame, Sara. No, no, no. Uf. Elixir. Venga. Venga. ¿Has dicho conjunto? Ve. Venga. Ah, venga, Sara. Amiga Sara. Ahora si ardí conjunto. ¡Pum! ¡Ve! ¡Guau! ¡Cómo ha molado! ¡Hostia! ¡Qué guapo! Noctis.
ノクトでいい。え？そう。じゃあ、ノクト。あなたのおかげで、私は旅を続けられる。本当にありがとう。な、あんたの体。あなたもね。お別れかしら。あ、そっか。うん。お別れか。あ、なんだよ。あなたって、やっぱり変わってるわね。あんたも相当変わってると思うけど。別れを素直に惜しんでくれるとは思わなかったわ。ま、ここまで一緒にやってきたしな。No sé por el monjón. Sí, bueno, os heu conegut ara fa un moment, eh? ¿Qué? ノクト、気持ちは素直に言葉にした方がいいわ。伝えられる時間は限られる。No está bé, per ser un contingut d'aquests així de suport, està guai, eh? 覚えとくわ。またね、ノクト。なかなか楽しかったわ。ああ、またな、サラ。Vale.En teoría, no sé si te han de donar algo o no, porque en teoría se acababa y anabas a la pantalla del título. Cast. Pues no, no, tal cual, ¿eh? Crèdits y tot. No hemos acabado el juego, ¿eh? Está guay, está guay. Esta especie de recital.Está chulo, está chulo, la verdad, ¿eh? Hostia, lo que em fot es que, claro, por ejemplo... supongo que te he fet un guardat al moment d'entrar al portal. Pero bueno, está chulo, ¿eh? Está chulo, això.Chulo, molt chulo, la veritat, eh? Molt content. He quedat molt content d'aquesta espècie de DLC. La veritat que molt bé, Bueno, doncs estan bé, eh? La veritat que m'ha molat molt, inclús l'enemic. L'enemic final, per ser una col·laboració d'aquestes, està guai, eh? La trameta aquesta que hi ha hagut, una mica d'allà per sobre. Però que és molat que, per exemple, amb aquesta col·laboració i tal, encara que no hagués intervingut en res, poder portar la Sara, com que ja té una mica de... ja has fet una mica de trameta, quedaria una cosa una mica estranya, no?Però, jo què sé, una poder la portar o què fos, hòstia, hagués molat, eh? Ara queda com una cosa així...
Presentats per completar la missió en col·laboració amb Terra Wars. Rebràs la fulla de Sara com a recompensa i podràs equipar-la quan juguis a la història principal. Ah, vale. Et donen l'espasa de la Sara. Doncs hòstia, molt guapo, eh? No és molt, molt guapo, molt senzillet, perquè al final la trama és poqueta cosa, i és al final buscar objectes i tal. Però molt guapa la minitrama, i sobretot el boss m'ha molat molt, o sigui, està currat. Doncs molt guapo, molt guapo, de veritat. Molt bé. Molt guapo. No puc dir més, o sigui... Una trameta senzilla... Però... Quina hora tenim? 56... Ara... És que... Cargar partida. És aquest el guardat automàtic? Vale. A veure on sortim, eh? Vale. Ah, en principi... Iso, Iso. Sí, sí, Iso, Iso ja l'hem fet. Això... Però mola que la puguis tenir. A veure... Fulla de la Sara. Hòstia, té 300 de dany, oh? Què m'estàs dient? Mola, i mola, eh? I mola, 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 molt, mola, molt, mola, molt. Hòstia, de veritat, he disfrutat, eh, d'aquesta col·laboració. Guai, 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 guai. Molt guai. Vale, doncs això és la missió de col·laboració amb el Terra Wars. Guai, genial, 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 genial. Doncs el que farem és... Com que hem sortit d'aquí no passa res, vale, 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 vale. Anem a guardar, doncs. Bueno, ja hem guardat aquí, però bueno, així ens hem equipat l'arma i tal. Doncs molt, molt xulo, eh? Molt xulo. Doncs això suposo que molta gent ho haurà fet en l'aventura, quan han fet d'allò per YouTube, o alguns potser sí, no? Perquè els que estan molt aficionats. Però, bueno, és una manera d'haver fet... Doncs, almenys haurem vist aquesta part de trama. Vale. Ens menjarem això, amb una verdura guisal. Vale. Genial. Doncs... Molt bé, molt bé. Molt content, eh? Si no m'ho esperava, sabeu? Una aventura d'una col·laboració, dius... Sona merdeta... No tindrà cap interès. La missió en si ha sigut pesadeta, però... Després ha estat guai. El boss ha molat molt, fer el boss. De veritat.
Coses que estan molt bé. Doncs res, nois, deixem avui aquí. Moltes gràcies a tots per haver estat aquí un dia més en directe. Moltes gràcies a tots per el suport en el canal. Ja sabeu que demà estarem a YouTube, en principi amb un nou capítol del Rogue Galaxy. I aquí a Twitch tornarem demà passat amb un nou directe de Final Fantasy XV, ja sí amb trama, perquè ja m'ha entregat la missió aquesta que hem fet de Lord. I bueno, després ja anirem a fer la següent de campanya, perquè la dels Bengals hem vist que no podíem. I després hi ha missions allà de Recadeo que tampoc, però que em donen per això avançar una mica més d'en trama. I res, nois, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies també a tothom que ho veurà aquest directe un cop estigui pujat a YouTube com si fos un vídeo de YouTube. Moltes gràcies a tots. I ja sabeu que totes aquestes sèries les podeu trobar en el meu canal de YouTube, que es diu Reisiken, tal com em surt aquí a peu de vídeo, aquí al cantó dret de la pantalla. I res, que us espero aquí a Twitch demà passat amb un nou directe del Final Fantasy XV. Cuideu-vos molt i ens veiem en propers directes. Fins la pròxima, molt bona nit i ens veiem. Adeu!